Diputats, diputades, per no ser paper, per ser paper mullat, de nhi do la reacció. El dia que vostès tinguin el paper de proclamació de la República Catalana, no sé què faran. Però bé, no, no, però per nosaltres, ho dic perquè, i senyor Carrigosa, no és veritat que es pugui parlar de tot. Vostès mateixos van criticar el PP per dèbils perquè no va prohibir el d'una uena. No és veritat. No és veritat que es pugui parlar de tot. No és veritat. Però per nosaltres no tothom és igual en aquest debat i en aquest combat per la llibertat que dèiem de la justícia i la dignitat del poble català, el nostre grup creu que hi ha grups que, que lluny de gestionar la legalitat injusta, eh, com Esquerres d'aquest país, haurien, hauríem d'estar preocupades en caminar juntes i en fer junts aquest combat. Aquest és un paisatge que, que veiem i que ho volem quan dibuixem l'horitzó de la independència, procés constituent, rescat social, decidir-ho tot, lo de l'aigua... Però tot això, sense desobediència, moltes d'aquestes coses que vostès porten a la sabarreta no serien possibles. No serien possibles. No, no. I aquestes voluntats, aquestes voluntats que vostès porten i que nosaltres demanem des d'aquesta tribuna i d'aquesta tribuna hi manifestem, ni les volem ni les podem fer sols, però ho farem amb tots aquells que ens deixin ser i manifestar com el que som, encara que després ens diguin de tot, antisistema i de tot. Som i volem ser lliures en un món just. I ho farem amb totes aquelles persones que vulguin acompanyar-nos en aquest combat i en el procés d'alliberament nacional i social dels països catalans. Mirin, als adversaris, determinació i compromís. A l'Estat i a les seves embestides, determinació, compromís, desobediència i mobilització. I davant el poble i davant el món determinació, compromís, desobediència, mobilització, coherència i credibilitat.